El grau en Enginyeria en Tecnologies Aeroespacials i màster en Enginyeria Aeronàutica és la titulació amb la nota de detall més alta de Catalunya entre els estudis amb 40 places. Té una nota de detall de 12,936 i s'imparteix al campus de Terrassa de la UPC. Aquest doble itinerari destaca com un dels més exigents del sistema universitari català i només és superat si es tenen en compte les titulacions amb menys de 40 places, pel grau de Física i Matemàtiques de la UAB i pel mateix grau de la UB, amb només 20 places disponibles en cada cas. Pel que fa a altres titulacions al campus de Terrassa, destaquen també Enginyeria en Vehicles Aeroespacials amb un 12,620, de Disseny Industrial i Desenvolupament del Producte amb un 10,826 i en Tecnologies Industrials amb màster amb un 10,140. Altres graus amb nota mínima d'accés amb un 5 però amb alta demanda i especialització són el Disseny Digital i Tecnologies Multimèdia de la UPC, el Disseny i Desenvolupament de Videojocs, també a la UPC, i Cinematografia de l'ESCAC. Aquest 2025 s'ha registrat un rècord de preinscripcions universitàries a Catalunya amb més de 62.000 sol·licituds.